I ara és el moment també d'impedir que Europa sigui el refugi de la dreta. Aquí a Europa, aquí a Catalunya i a Espanya, nosaltres derrotarem a Rajoy, a Vidal Quadras, a Mayor Oreja, a Berlusconi, als amics d'Aznar. El compromís de que aquesta legislatura serà la legislatura en què farem del català una llengua oficial a Europa, amb el suport de la nostra societat civil i que les altres forces polítiques catalanistes ens segueixin. Maria, el PSC pot fer una cosa per ajudar el català. Retireu, sisplau, el decret de la tercera hora que el govern del PSOE ha presentat a Madrid. El 80% de les polítiques que s'han aprovat al Parlament Europeu ha sigut un acord entre el Partit Socialista i el Partit Popular. I quan veig aquests anuncis, en el que veig doncs, la Maria Badia i l'Aleix Vidal Quadras, una mica tens la sensació que estàs parlant d'una moneda amb dues cares, però la mateixa moneda. I nosaltres no volem pagar amb aquesta moneda. Que el 7 de junio va a ser una fecha emblemática y esperanzadora para España, porque ahí vamos a iniciar el camino de lo que quiere España, un cambio político. El canvi a Catalunya està en marxa i no el podrà aturar ningú. El canvi a Catalunya està en marxa i no el podrà aturar ningú. Ahí vemos su retrato, todas esas variaciones de la derecha energuménica que tanto ponen nervioso al Partido Popular. El señor Rodríguez Zapatero tiene que hacer un vídeo explicando la crisis y explicando por qué es absolutamente incapaz de darle solución. Haurem de veure si donem, continuem donant més poder als que especulen o bé el donem als que són emprenedors, als que treballen. Si volem més Bush o més Obama. Si volem més Berlusconi o Zapatero. Que els socialistes estaven pesadíssims que anés al seu acte. Perquè m'han dit, diu Aleix, per favor, vine. Dic, per què he d'anar jo al vostre? Diu, sí, diu, perquè si no vens tu, la gent no sap qui és la candidata.